Hi havia una vegada una parella de joves enamorats que estiuejaven a Eivissa. Sempre anaven al mateix hotel, on eren molt feliços. En aquell hotel sempre hi havia una nena petita amunt i avall, corrent i jugant pels passadissos, xerrant i fent amistat amb els hostes, sobretot quan hi trobava nens de la seva edat. Però finalment sempre marxaven, i ella tornava a jugar amb els miralls de l'hotel. Era la filla d'una treballadora. La parella de joves enamorats, sempre que tornaven a Eivissa, duien un pal de regalèssia per la nena, que contenta com un gínjol en veure'ls arribar sabia que vindrien dies bons, d'aventura i diversió. Els joves enamorats jugaven a tenir una filla, i la nena els duia als seus racons preferits de l'illa. Anaven a les millors cales, jugaven i bussejaven, i quan era l'hora de dinar, tornaven plegats a l'hotel. Els anys van anar passant, i la parella de joves enamorats va anar creixent, i van tenir 4 infants i 2 bessons. En total, eren 6, i tots tenien una set incansable d'Eivissa. La nena ja no era tan nena, els esperàvem dentetes, i ara era ella qui jugava amb els més petits a fer de mare. Sempre tornaven a les cales, i els dies eren llargs i de diversió constant. El temps segueix passant, i resulta que la parella de joves són els meus avis. Van ser els meus avis. La nena que corria pels passadissos es diu Neus, i els 6 fills són les meves tietes i la meva mare. El vincle que un dia van fer 2 joves enamorats amb una nena que s'avorria ha resistit al pas del temps i ha saltat de generació en generació. 2 famílies, una barcelonina i una eivissenca, van ser unides per l'atzar, per l'avorriment i per la diversió, per la regalèssia, per les ganes de ser pares i, en definitiva, per l'amor. Els meus dies a Eivissa, que hi vinc des que sóc petit, són sempre gràcies a la Neus, que ens hi convida, i em fan pensar sempre en els meus avis, que els recordo, o potser els invento, però molt de prop. Hola, bona tarda, benvinguts a les grans absurditats del mes d'abril. Aquestes grans absurditats m'agraden especialment perquè realment el mes d'abril ha sigut un mes preciós que va començar justament a Eivissa, a casa de la Neus i el Joan. Aquest mes ha sigut fantàstic i una de les grans coses d'aquest mes ha sigut, com ja sabeu, el Sant Jordi. I aquesta és la primera gran absurditat. Sant Jordi té una qualitat molt particular, que només tenen les coses importants. Sant Jordi pot ser el dia més feliç i emocionant de l'any, i pel mateix motiu pot ser el dia més trist i depriment que recordaràs. Tot depèn de si guanya l'amor o la nostàlgia, que només és una variant de l'amor. Jo he tingut Sant Jordis de tot. Recordo el nervi de regalar la primera rosa de la meva vida. Recordo els carrers per on caminava, mort de vergonya amb la rosa a la mà. Recordo no saber amb quina frase començar. Recordo el primer petó. Recordo també el primer Sant Jordi fora de casa, a l'Uruguai, el no saber què m'està passant i estar profundament trist. Recordo recordar tots els Sant Jordis i tornar-los a viure des de lluny. Però la primavera sempre torna, i aquest Sant Jordi m'ha semblat un bon motiu per una futura nostàlgia. El primer pas del meu Sant Jordi va ser el terrat d'un hotel del Born de Barcelona. Estàvem convocats a les 12 i no sabia exactament què hi anàvem a fer. Només arribar al terrat vaig intuir el que ens esperava. Vaig sentir el pànic del llenç en blanc. Veure des de l'altura tot Barcelona sempre ajuda i no hi ha res millor que el vertigen per posar-te a lloc i valorar la vida. Vam seure unes butaques, vam reunir-nos els amics i ens van servir molt amablement unes copes de vi. Weingock devia dir un dia un il·luminat a una reunió d'emprenedors, i així fou. Contents i bromistes i amb la primera copa a la mà ens van fer passar cap a la zona dels artistes, és a dir, davant del llenç. I ens van indicar què és el que faríem. Pintarem aquest quadre de Sant Jordi i tindreu vi il·limitat. Francament, em va semblar prou bé. Em vaig sentir com quan feia plàstica a l'escola, i aquesta és una bona sensació. Vas dibuixant, primer a llapis, el teu quadre, i vas fent broma amb els amics, però per dintre, i mentre pintes, et dediques a fer volar coloms. Hi ha una esperança de trobar el teu talent ocult, i hi ha, molt en el fons, un nervi que et diu que potser això és lo teu. Somies, de sobte, en ser un gran pintor, en la vida que tindries, i sobretot en les excentricitats que et permetries. O bé penses que quan acabis el teu quadre et posaran d'exemple perfecte i tota la classe quedarà impressionada, bocabadada. I per sort, fas broma en veu alta sobre tot això que acabes de pensar i frivolitzes amb les teves aspiracions imaginàries. I rius, i fas riure, i pinta que pintaràs, vas bevent vi. Quan faltava vi, tot fent broma, ens dèiem entre nosaltres frases com «Em falta una punta de talent», «Em falta una mica de geni», o bé «Em falta una copeta d'elixir». Els més brutos ho feien més fàcil i en tenien prou amb embramar un «Estic molt sec!». Finalment va sonar la campana final i vam haver de deixar els pinzells. Tot pintant havíem oblidat que teníem als nostres peus una ciutat plena de roses i llibres i gent i coses per fer. I sobretot teníem una gana d'elefant. Cadascú va ensenyar la seva obra d'art. L'Abraham, la Mireia, el Lucas, l'Eulàlia, en Suri, que sembla que també havia fet volar coloms amb ser Joan Miró, i la Juliana. Sempre especial. Contents d'haver estat pintant des de la terrassa d'un hotel, en Barcelona de paisatge i amics a la vora, vam anar xino-xano fins al bar Velòdromo, on vam dinar tan bé com sempre.
Abans, però, vam haver de creuar la riuada de gent del Passeig de Gràcia. Tot sigui per fer aquesta escena, com imitant una pel·lícula de Wes Anderson, però amb la versió de Sant Jordi. Havent dinat i begut i xerrat i rigut al velòdromo, vam disposar-nos a fer un passeig per Gràcia. Vam comprar roses a la floristeria de la Rita, vam passejar i vam tornar a gravar una escena de Wes Anderson, aquesta vegada al barri de Gràcia. Ja cap a les 8 del vespre vam sopar al Fischmüller, que fa molt diumenge. Vam demanar, evidentment, la famosa escalopa trufada, plat típic de la casa, i potser un pèl exagerat, tenint en compte que pràcticament acabàvem de dinar. La nit va anar caient i la cita amb la nòvia va ser perfecta. I tot plegat va quedar en un diumenge perfecte. I sobretot en un Sant Jordi d'aquells que en un futur seran motiu d'un dolor profund, d'una nostàlgia molt fonda, però que només serà una variant de l'amor total que sento ara. Sant Jordi va ser fantàstic. Realment feia molt de temps que no feia un Sant Jordi tan agradable, tan ben fet. La segona gran absurditat va ser realment improvisada. Va ser un dia que ens vam llevar amb la meva nòvia i vam fer... Què podem fer avui? I vam dir, cap a la Pedrera, som-hi. Mai havíem anat a la Pedrera, a la Casa Milà, i ens feia il·lusió visitar-la. I vam dir, pam, 20 euros, vam comprar els tíquets i dit i fet vam arribar a la Pedrera. L'experiència comença amb una visita virtual i et posen unes ulleres així com futuristes que et comencen a representar hologrames dintre de la Pedrera. Llavors, mola bastant. Els pots tocar, els vas seguint un ocell que et va explicant la història de la Pedrera i és bastant divertit. Està bastant ben fet, és fort, perquè normalment aquestes coses d'ulleres i futuristes queden cutres, queden mal fetes, però està molt ben aconseguit allà. Després, la visita continua amb la casa en si, amb l'habitatge, i llavors veus les habitacions de les criades, les habitacions dels nens, la cuina, veus el menjador, veus com estava exactament en aquell moment la casa, la Pedrera. I realment mola molt. Llavors ja vas pujant i arribes a les golfes, que les golfes són realment impressionants. Són com tota una estructura així de fusta, amb arcs de fusta, que és com recorda, de fet ho diuen a l'exposició, a l'esquelet d'una balena gegant. Mola molt, com si fóssim el Pinocho. Com es diu? El Gepetto? El Pinocho? El Pinocho, no? Sí, dintre la balena. Em va recordar realment això. I han acabat, quan ja has vist les golfes i tots els mètodes de Gaudí per construir la Pedrera, arribes al terrat, que és una cosa brutal. Veus tot Barcelona, des del terrat veus la Sagrada Família, obra de Gaudí, i també veus el Tibidabo, com els dos centres expiratoris de Barcelona. És bastant emocionant, em va encantar. El vull comparar amb el Museu Dalí, perquè al març havíem anat al Museu Dalí i ens va semblar que estava molt mal cuidat, molt mal preparat, ni tan sols tenia lletreros per explicar què és el que estaves veient, i vam al·lucinar al Museu de Llançà. Vull dir que estava tal qual l'havia deixat Dalí, que ja em sembla bé, però no sé, fer una visita guiada no està de més. Suposo que ho devia fer Dalí això per deixar el seu llegat tal com ell volia i que ningú el manipulés. Llavors potser no es pot millorar la visita, però em va semblar molt pobre en comparació a la de Gaudí, que realment està guapíssima. O sigui, heu d'anar a la Pedrera. El que em va passar amb aquesta exposició i el que em passa, de fet, amb tots aquests edificis és que em recorden que va haver-hi gent en un passat que lluitava per coses grans, que lluitava per fer coses realment valentes, com Gaudí. O sigui, que creien en la seva obra i creien en somiar i en poder fer una cosa gran, una cosa important. I vaig escriure això. El gran motiu, per mi, de l'arquitectura, de la grandesa en l'arquitectura, és elevar el paisatge, embellir l'entorn i crear una sensació de grandesa i bellesa que influeixen en el nostre pensament, en el nostre esperit i en la nostra vida. El nostre entorn, igual que passa amb la qüestió de la moda estètica, diu moltes coses sobre nosaltres. Si passes una vida en una caverna, observant ombres, aquest serà el teu món. Si vius envoltat de gratacels, al mig de Manhattan, l'altura i el vertigen aniran esculpint el teu caràcter. El mateix passa amb la Casa Batlló, la Sagrada Família, el Parc Güell, la Casa Milà i tantes altres coses. Són part del nostre ser barceloní i català i esculpeixen un imaginari col·lectiu i un recordatori de qui som, de qui hem estat i, sobretot, de qui hem de ser. Més enllà de si ens agraden les formes arquitectòniques d'Antoni Gaudí o no, simplement existeixen i, doncs, ens interpel·len. Això és el que em va passar amb la Pedrera, que és una cosa que em fa recordar que hi ha gent que ha fet coses grans, que hi ha gent que ha lluitat per fer coses importants. Em dóna esperança a mi aquestes coses. En fi, no sé si s'entén la idea de grandesa que a mi em transmet tot aquest tipus d'edificis, aquestes coses així amb monumental, però jo ho sento així. I per últim, la meva última gran absurditat, la meva última recomanació és que intenteu alguna vegada a la vida fer-vos un selfie amb una medusa. És francament difícil, és molt difícil, perquè clar, entre la càmera i tu ha d'haver-hi la medusa. Llavors, clar, tu estires el braç tant com pots, de manera que la càmera enfoqui la medusa, però no et pot tocar el filament de la medusa, perquè llavors et pica.
i una picada de medusa fa molt mal. I no només això, per si no era prou, tens les onades del mar, tens les ones, el moviment del mar, que això molt fàcilment et tira la medusa a sobre. Llavors és una tasca molt complicada. Jo me'n vaig a sortir prou bé. Però, bueno, si algun dia es fa un selfie amb una medusa, me l'envieu i ja... i arribarem tots junts. I això és tot. Moltes gràcies per mirar les grans absurditats d'abril. Ens veiem a les següents grans absurditats. Ens veiem al maig, que per cert és el meu aniversari, el 7 de maig. Feliciteu-me si veieu això. I això. Moltes gràcies per mirar-me. Per cert, mai ho demano, però... tio, subscriviu-vos, de veritat. Estic a punt d'arribar a 1.000 seguidors i em fa il·lusió arribar-hi. Ja sé que és molt poc, però a mi em fa il·lusió. Això és així. Només dic veritats. Adéu-siau, que ens veiem a les grans absurditats següents. Sou els millors, gràcies per mirar-me. Adéu.